Avui estem a Tercera Edat Saludable i al programa d'avui proposem un debat sobre les pensions. Estic molt ben acompanyada, com sempre. Avui tenim un altre cop el nostre sociòleg de capçalera, quasi bé. Hola, Felipe. Hola, bon dia. Què tal, Felipe López Aranguren? Tenim el senyor Juan Alamillo. Hola, què tal? Bona tarda. Hola, gràcies. I el senyor Benet Conill. Hola, què tal? Cadascú d'ells en el seu àmbit. El Juan és un gran activista, el Benet és un gran jurista, m'han dit. Bé, cadascú des de la seva perspectiva entomarem aquest tema tan polèmic d'avui en dia com és les pensions, no? A veure, a nosaltres ens agradaria promoure la reflexió i un debat bé productiu, crític, el que faci falta. Digue'm, Felipe, quin escenari tenim ara avui en dia? Què et sembla? Creus que el sistema de pensions compleix l'objectiu de protegir la gent gran del risc de la pobresa? No, evidentment no. Que no. No només és que no protegeix, és que va a la baixa. I com que va a la baixa, doncs cada vegada serà pitjor. És a dir, si parlem d'una pujada d'un 0,25, però pujan els preus, els salaris disminueixen i tens menys gent treballant, doncs és evident que no és sostenible. I això és no sostenible perquè hi ha una voluntat de que no sigui sostenible. I és per això que anirà cada vegada pitjor, jo penso. O sigui, creus que els joves d'avui ho tenim molt negre? Els joves d'avui ho tenen molt negre perquè no tenen treball. Ja. El principal problema de la Això gent per jove sobre de tot, és que no tenen treball. Clar. I després d'això no tindran pensions tampoc, o tindran unes pensions molt minces. Què hi dius? Jo crec que en aquest sentit he de a veure, a la gent no l'hem de fer desesperar. No. A la gent li he de dir que en l'any 2010, amb 4 milions i mig de parat, de gent en desempleo, el 23% de la població activa del nostre país, el sistema públic de pensió va tindre 2.300 i pico milions d'euros de superàvit. El problema que avui dia no és del sistema de pensió. El problema és del sistema econòmic que estem tenint. És a dir, el que s'intenta fer des de les èlites econòmiques dominants amb el sistema públic de pensió és molt apetitós per a la banca, per a les asseguradores, el tindre o poder controlar els 131.000 milions d'euros que aquest any és el pressupost de la Seguretat Social. A veure, ell, des de que es va començar a parlar del Pacte de Toledo, jo recordo quan era més jove, que en l'any 91 deien tothom, la banca, els informes deien que el sistema públic no se mantindria. I ha resultat tot el contrari. En l'any 2011-9 hi tenia el sistema públic 64.000 milions d'euros de fons de reserva. És a dir, són estudis i informes interessats. Hi ha un intent clar per part de les èlits dominants, en concret del Banc Mundial Europeu, del Fons Monetari Internacional, etc. A Espanya, els sistemes privats no han tingut la importància que tenen altres països d'Europa. Perquè a Espanya, per regla general, la gent gran, la seva utxa ha sigut a l'habitatge. La gran majoria de les persones grans al nostre país, la gran majoria i tenen l'habitatge en propietat. Això no passa en cap país d'Europa. Això és veritat. Llavors la gent gran que ha fet la seva utxa l'ha fet aquí. A altres llocs d'Europa s'han fet plans privats de pensió que acompanyen. Llavors, el fons del nostre país és que a Europa, es diu, a Espanya, ha de tindre més prevalència els sistemes privats de pensió. Per fer això, hem de debilitar i que tu, com a jove, diguis, me tindré que fer un plan privat de pensió perquè arribar al futur no tindré pensió. No. Hem de fer que funcioni el sistema. Millorar les pitjors condicions que tenia, però el sistema públic donar-li... Mira, amb aquesta situació que tenim, per nosaltres, des de la plataforma unitària de la gent major de Catalunya, que hem muntat, en la qual estan la gent gran de les diverses organitzacions sindicals, hi ha la Federació Catalana de la UDP, n'hi ha les viudes, hi ha tota una sèrie d'organitzacions de gent gran, el que plantegen és que quan hi hagi una majoria política diferent al Congrés dels Diputats, és a dir, el primer que tenen que fer les formacions polítiques és canviar aquesta llei. La llei que per un costat perjudica a la gent gran i per un altre costat perjudicarà a la gent que en el futur es jubili a partir de l'any 2019. A partir de l'any 2009, miri, i això passarà com aquest ministre japonès, ¿no? Que va dir que, hòstia, que los viejos viven muchos años, ¿no? Pues aquí lo metés. Tu quan arribi a l'any 2019 diran la pensió que li correspongui aplicar la legislació, però a vostè li fotrem un coeficient, un factor reductor en funció de l'esperança de vida. No miren tots els paràmetres del sistema públic de pensió, no, en funció de l'esperança de vida, con lo cual el jove dirà que se mueran los viejos para que poder cobrar més pensió. És durillo el tema, ja ho veig. La humanitat ha lograt, una de les coses més fonamentals de la humanitat ha sigut, a partir de l'evolució que hem tingut econòmica, social, la gent viu
més anys. Augmentar Però això l'esperança de s'està vida. penalitzant, això Clar. s'està penalitzant, i això és inadmissible. Per això aquest govern, aprofitant la majoria absoluta, venga, a la carga, i anem a desmuntar el que ha costat 40. Jo soc lluitador des dels 18 anys. Jo vaig començar a la Ella de Terrassa. He sigut despedit d'empresa i no he parat de lluitar. I ara quan vaig jubilar, dic, mira, viurem tranquil·lament, Marieta, la meva dona. Però, tia, ara que no, ara tenim que tornar a batallar una altra vegada. No? Per què? Perquè no se queden solament amb el tema de pensió. Hi ha una cosa que ningú parla, i és de l'indicador de renda de suficiència. L'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que és una cosa, lo que se utiliza para acceder y aplicar las políticas sociales. Está congelado desde el año 2010 y ha perdido un 9,2 de valor, con lo cual todas las políticas socials s'estan rebaixant. Per un costat, la gent no pot accedir, perquè el listón ho han posat molt baix, però per l'altre lado, la seva aplicació, estan reduïdes. Les viudes estan afectades, l'aplicació de la llei de dependència lo mete. Me parlo desde el punto de vista econòmic, només, ¿no? Bueno, y en el fondo, la crisis económica ha venido para instalarse, para quedarse, y en el fondo yo dic, las élites alemanas econòmiques s'estan desquitando de las dos guerras mundiales que perdieron. Però jo penso que no hi ha una crisi. Això és la trampa. La trampa gran és que no hi ha hagut una crisi. És a dir, han caigut els bancs, han caigut aquelles històries de finançaments absolutament exòtics, absolutament sinistres que tenien, i con la caiguda de la banca, com que la banca és sistèmica i és el cor del sistema capitalista, aleshores no podem deixar caure la banca. Si tu tens un petit negoci, no vindrà ningú si tens una quebra. Però, mira, quebren els bancs i aleshores tenim que sortir tots. I aleshores es transfereix una vegada més la deuta privada dels bancs a la deuta pública. Ara som nosaltres qui devem els diners, la banca està salvada, mira que bé, i aleshores això no és una crisi. Això el que hem fet és un robatori generalitzat a les persones, no només en pensions, en salaris, en la gent. Més encara perquè l'altre dia el Fons Monetari Internacional deia que per Espanya seria molt important baixar una mica els salaris. I clar, tu dius, però com que baixar una mica els salaris? Els salaris ja estan molt baixos, no? Ja no podem fer molt més. Aleshores, la primera és, això no és una crisi, això és un robatori. I dos, tot el que treguin ara no tornarà mai més, a no ser que canviïn els governs i tinguem uns governs amb una base social important, i si no, no hi haurà possibilitat. Bueno, jo volia fer una petita reflexió una mica més a nivell tècnic, i també ser una mica optimista, ¿vale? Perquè és no veritat... sempre hi acabem sent optimistes en els programes, és veritat que no volem tampoc tenir aquesta versió. Jo crec que de vegades les reformes es fan simplement per algo que havia sigut molt bo i que està sent més dolent, per almenys que el poc de bo que tingui algú perduri, amb el sentit de que, aviam, el tema del sistema de les pensions, primera, jo crec que la fórmula de càlcul de la pensió de jubilació, com que l'esperança de vida era relativament curta, un cop una persona jubilava, era bastant generosa, vale? Perquè agafaven un número d'anys de cotització, un promig de bases de cotització l'altre dia em deia una persona molt gran que només agafaven els 3 o 5 últims anys. Vale? Ara ja fa temps que eren els 15 últims anys i ara s'ha ampliat als 25 últims anys i segurament s'ampliarà. Encara no, el 2027. El 2027. En la llei del 2012 es va aprovar un període transitori que arribarà fins al 2027 i segurament acabarà sent tota la vida laboral. Vale? Totes les bases de cotització, els anys de cotització, i passem a un sistema que era, podríem dir, més assistencial, en el sentit de que no importava tant la contribució que tu havies fet monetàriament al sistema. Bueno, jo crec que sí, perquè això no sé. Tu podies haver cotitzat molt poc... Bueno, és la meva opinió. Bueno, la meva opinió és aquesta. És a dir, una opinió és una opinió. El tema empíric, la realitat, és diferent. Un senyor que ha cotitzat molt té una pensió elevada. Un senyor que no ha cotitzat i té una pensió baixa. No, això estic absolutament d'acord, però jo dic que la fórmula de càlcul que es feia anteriorment tenia uns aspectes menys aritmètics dels que tindrem al futur. Home, jo crec que sí, perquè si agafem tota la vida laboral i tots els anys de cotització i és pura matemàtica que divideixes i tu has aportado tantos millones en tantos años, actualizamos el dinero i te sale una pensió de tanto, i abans només agafaven 5, 10 o 15 últims anys. Això vol dir rebaixar. Considerar tota la vida laboral vol dir rebaixar la pensió a un sistema aritmètic. Depèn de quina vida laboral hagis tingut. La qüestió és que anem
un sistema molt més matemàtic, de tanto aportas, tanto recibes, i sempre passem al tamiz aquest del factor de sostenibilitat i tal i qual. Vale. Però també hi ha factors que jo crec que s'han de tenir en compte, més enllà dels polítics. Aviam, l'esperança de vida d'una persona... El meu avi va sobreviure quasi 30 anys a la seva jubilació. Ell va contribuir 30 anys i va estar rebent 30 anys. El període d'amortització de lo que tu aportes durant la teva vida laboral és 1/3 de lo que tu reps a posteriori, més o menys, a nivell matemàtic, amb la qual clar, per fer que els números quadressin, una persona que sobreviu 1/3 de tots els seus anys de cotització és una persona deficitària. Si cada cop... Jo no estic a favor de la banca ni de res, jo només dic que matemàticament hi ha uns certs desequilibris.